Hola, què tal? Molt bé, com va? La volta al món a peu, dia 128. Porto uns dies descansant aquí a Tessalònica, jo us explicava, vaig estar amb un amic, i avui tenim un català sense fronteres. No, la primera catalana sense fronteres de la sèrie, Meritxell. Meritxell, com estàs? Molt bé, encantada de veure't. A veure, una mica de resum de tu. Vius a Tessalònica? Sí. Professió? Soc professora de català. Professora de català a Grècia. Online del tot, tinc alumnes de tot arreu. Vale, Som això no ho molt sabia. internacionals els catalans, encara que no ho sabem tant. Molt bé. I vius des de fa quan a Tessalònica? Divendres farà un any aquí a Tessalònica i vaig estar vivint durant un parell d'anys a Atenes. Molt bé, doncs, pels qui encara no ho havíeu vist o us acabem d'enganxar, la meva idea és que, a part de fer la volta al món a peu, estic intentant entrevistar a un català que visqui a cada país pels que passo, no? I m'havia contactat molta gent de Grècia, però clar, tu eres la que em venia a la ruta, perquè tu vius aquí, jo passo per aquí, i a més el tema que siguis professor de català m'havia cridat molt l'atenció, i aquí estem. Val? Pregunta molt personal, però te l'he de fer, que és que, per què? Per què estàs aquí a Grècia? Sí, jo vaig venir d'Erasmus al 2021 perquè des de la Universitat de Lleida em van dir vés a Atenes, que tenim un departament fantàstic, i vaig pensar, d'acord, l'altra opció era Bèlgica, i dic, no, fa fred a Bèlgica, fa boira, no millor vull anar. Atenes. Sí. I no hi havia vingut mai, vaig arribar a Atenes i vaig estar 10 mesos, vaig fer l'Erasmus, i després jo allà on vaig sempre faig del català, i em van dir, vols venir l'any següent a fer classes de català aquí a la Universitat d'Atenes? I vaig pensar, fantàstic, ja hi soc. Llavors vaig acabar les carreres, vaig tornar a Atenes a ensenyar català i llavors vaig conèixer la meva parella, que és grec, i vam dir, què fem, on anem? Anem cap a Barcelona, que també era una opció, cap a Lleida? O què fem, ens movem per aquí a Grècia? I al final, després de molta conversa, vam dir Tessaloniki, perquè Atenes era massa gran i bé. Diuen que Tessalònica s'assembla una mica a Barcelona. A mi m'ho va semblar. Tu d'on ets, de Lleida? De Lleida, Clar, no sé si tens aquí moltes referències. No, sí. Atenes és tota aquesta visió més antiga de la Grècia antiga, dels filòsofs, de tot són pedres, amb l'Acròpolis. Aquí, tota la part del centre sí que té aquesta idea més europea. No sé si diria que Barcelona, però sí, més europea en general, sí, com a estil. M'ha donat, és més petit, no? Jo diria. Que Barcelona. Sí, però m'ha donat un vibe, que li diuen, no? Sí. Una sensació similar. A mi, ara que porto aquí 3 dies, hi ha molta cultura del bar, no? Sí. De prendre alguna cosa. Hi ha una de cafeteries impressionant. Sí. I prenen el cafè diferent, no? Bé, aquí ells diuen... Clar, els grecs sempre són millors que tots, també. Som molt orgullosos, som molt patriòtics. Sí. I diuen que tenen millor cafè que els italians. El millor cafè del món el prens aquí a Grècia. I sempre amb gel, durant tot l'any ens agrada molt prendre-la en gel, i aquí et posen el sucre abans perquè estigui ben dissolia. Jo m'he confós molt amb això perquè això, et pregunten el sucre. Sí. I, ostres, jo a vegades dic però el trobo ja molt dolç, vigila. No, l'has de demanar sense sucre, amb una mica o dolç. Dolç. Tens aquestes 3 opcions. Complicat. Ja ho vaig explicar en un vídeo, que era complicat demanar el cafè. Després hi ha l'espresso i el grec. Però el cafè grec, això sí que ja és diferent del tot. Però això què opines? T'agrada o tu ets és que no d'espresso? prenc gaire cafè. No ets cafeter. No, el cafè grec és aquest que es fa gairebé bullit amb això les iaies. Sí. Que van... No, però tots els bars ho tenen. Sí, el bulleixen i llavors té poso, allò que menges cafè i tot. Vull dir, no, millor que no. Bueno, i llavors vas venir a Tessaloniki i que, a veure, portes només un any, però tu t'hi veus, aquí? Sí, la veritat, força sí. Sí, perquè... Què diries que és el que més t'agrada? Això, aquí on t'he portat el passeig, no? Que no ho estem veient, però estem aquí al passeig, Aquí és molt maco a la tarda, no? Quan és la posta de sol. Sí, perquè ara el sol va cap allà baix i aquí que avui no es veu gaire perquè hi ha una mica de boira, però el que ens queda en aquest cantó és el Mont Olimp. Sí. Llavors, clar, veus l'Olimp des d'aquí, tens la Torre Blanca allà, veus el mar, després en la posta de sol que té uns colors fantàstics, m'agrada moltíssim. I ara d'aquí són molt com nosaltres, vull dir, al cap i a la fi el que volen és sortir, anar a fer un cafè, passar-nos-ho bé amb les associacions que tenen. Vull dir, al final... Són gent social. Són com nosaltres, sí. Això de quedar-nos a casa no ho portem gaire bé i ells tampoc. Clar, només portes un any, però t'enyores alguna mica d'algú? La mare m'envia fuets. Aquí també mengen cargols, no? Sí. Clar, aquí hi ha cargols. Sí. Ho porten malament, lo dels cargols, depèn de qui ho diguis. Vaig veure l'altre dia gent agafant cargols, perquè acabava de ploure a unes ruïnes que vam anar.
Hi havia un parell de persones que fan cargols. Els mengen, diria, tipus amb tomata. Llavors, t'agrada això? I el català, clar, tu em vas dir soc professor de català, jo ja imaginava que tenies una classe de 100 persones, no? No. Fas online a la Universitat de Lleida o a la Universitat És des d'una d'Atenes? plataforma online i persones que es posen en contacte directament amb mi. Són persones que per motius molt diversos volen aprendre català. Unes classes particulars, per dir-ho així, no? Sí, tinc algun grup també petit i ara cada vegada intentem fer més grups perquè poden parlar entre ells bé. És millor fer-les en grup. Però sí, tinc alumnes de tot arreu online perquè em contacten de plataformes, des de... A veure, digues jocs, per exemple, per dir alguna cosa. D'on venen? Ara tinc 3 alumnes que són estatunidencs, tinc molts alemanys, són la nacionalitat que més tinc. Ostres, curiós, Sí, que pot ser que visquin a Barcelona o no. Tinc força francesos, italians ara no en tinc. Tinc una noia que és traductora del català al croat, que em sembla interessantíssim. Sí. Tinc de tot, literalment. Brasilers també en tinc un parell. Quina plataforma és, perquè la gent ho pugui saber, per trobar-te? Em poden enviar un correu. Val, quin és el correu? Te'l deixaré. Val, ho posarem en pantalla, apareixes aquí sota. Sí, sisplau. D'acord. I llavors fem classes, fem de tot, fem català. Hi ha persones que comencen des de l'A0, perquè a vegades sembla que els fa molta por començar el català. Em diuen, és que els catalans, no sé, com que els costa llançar-se una mica a la piscina, però després també tinc molts alumnes que es preparen pel C1, per tant faig una mica de tot, des de l'A0 al C2, una mica de tot. I també tinc molts expats, que ara també és un tema que interessa molt i que vaig pensar, ho diré, perquè sembla que diuen, no, és que no volen aprendre català, i efectivament n'hi ha molts que porten 5-10 anys a Catalunya i que estem fent el A0, vull dir que hem començat amb el bon dia, em dic Meritxell, però penso que cada vegada també és una situació que va canviant més i potser vull pensar, jo m'ho miro molt optimista, que no estem tan malament com sembla. A veure, coneixent jo, he conegut bastants expats / immigrants, com li vulguis dir. La meva impressió és que potser tenen una predisposició inicial a aprendre el català, però després, quan han d'aprendre-ho de veritat i han de passar d'un nivell molt bàsic a un nivell una mica més avançat, allà és on s'atasquen. No sé si tens aquesta mateixa visió. Jo crec que no. No, Però jo crec que el problema que tenim són nosaltres, perquè comencen a aprendre català i llavors surten al carrer i quan veuen que no són catalanoparlants els parlen en castellà. Això també és difícil trobar catalanoparlants a Barcelona, és complicat, A Barcelona suposo que sí. Tinc una alumna que és irlandesa i que va fer enganxines que hi posa, sisplau, parla'm en català. Ostres. I jo vaig pensar, vinga, va, a veure si és veritat. Tema menjar, quin seria el teu plat preferit? El gyro, que és aquest com a... Gyros, el gyros? Sí, val. Que diríem que és aquest estil kebab, cosa que els ofrendria en grans quantitats, vull dir, no, perquè va amb pa de pita, va amb el tzatziki, que és aquesta salsa de iogurt amb cogombre, fantàstica, i al final és el que més agrada a tothom. Vull dir, vas a sopar, un gyro, i tornes a casa ben content. Aquí estan molt orgullosos de la gastronomia també i de tot el que tenen, tots els plats i sempre, si els preguntes, també tenen millor que la pasta i millor que la pizza. És que és molt bona la gastronomia grega. Sí. I no ens foten determinades clavades com a altres països. No. Parlant de clavades, l'economia què tal? Perquè tu treballes una mica al remot, no? Podríem dir, no acabes de sentir aquesta d'això, però la fama que tenim des de Catalunya és que Grècia és un país que estava tenint problemes, no? Sobretot amb el tema de la troika i no sé quines històries, no? Sí. A veure, tenen sous una mica més baixos en general, perquè el salari mínim és una mica més baix. El salari mínim, si no m'equivoco, això ho hauríem de mirar, són aproximadament uns 900-950 euros, que en ciutats grans com a Atenes o Thessaloniki pot ser relativament just. A veure, els preus dels lloguers tampoc no són Barcelona, on no hem arribat a nivells tan alts, però als grecs també els agrada molt queixar-se, però després sempre fan cafès, vull dir, està tot ple, sempre. Depèn de com tu miris. Però no, penso que cada vegada van una mica millor, però a poc. Van progressant adequadament. I religiosos? Són molt religiosos? Molt. Clar, jo estic mirant molt esglésies i tal, però clar, no sé si fins la gent arriba a ser practicant. Moltíssim, moltíssim. Aquí el 98% de la població estan batejats, vull dir, són grecs ortodoxos, tots, i avui és el primer dia de la Setmana Santa, aquí van una setmana més tard. I avui, normalment fan la quaresma els 40 dies, però avui que comença la Setmana Santa, la gran majoria comencen el dejuni. Aquí es tornen completament vegans. És molt heavy això, que la gent jove faci dejuni. La meva parella fa dejuni, vull dir, jo avui he menjat ous, he menjat
pollastre, vull dir, jo he menjat normal, i ell ara s'estarà tota la setmana, ni ous, vegans completament, ni llet, ni ous, ni... què més porta? Carn, per suposat, ni peix, el peix tampoc. La iaia per Setmana Santa fa cassoleta de Setmana Santa amb bacallà. Aquí el bacallà té sang, per tant no en mengen. Ostres, tu. Però si no, crec que no tenim aquesta percepció des de Catalunya, que els grecs fossin tan religiosos. No ho sé. I quan es graduen, poden fer el jurament de graduació civil i el jurament de graduació religiós, i la gran majoria, sent gent de 21 anys que acaben la carrera, fan el religiós perquè o bé ho senten o si no des de les seves famílies seria un horror. A futbol què tal? No sé si ets futbolera, tu? Sí, soc del Barça, sí, de Lleida però del Barça, i aquí del PAOK. Del PAOK de Salònica? Del PAOK de Salònica, sí, a més, misteriosament vivim molt a prop a casa nostra. Sí. I aquí són molt futboleros. Hi ha 3 equips... Però en realitat, o sigui, Grècia tampoc és una superpotència, però igualment a ells els agrada moltíssim el futbol, no? Ah, sí. Ells, entre ells, ja es discuteixen. Sí. Bé, l'Olympiakos aquest any va jugar contra el Barça, Van perdre molt també l'Olympiakos, sí. Però van jugar, vull dir, estan a la Champions, fan coses, però aquí ara, a més que han començat els play-offs, si haguessis anat ahir a veure el partit allí del Pau, que hauria sigut, són molt bojos. Ahir va jugar el Pau del play-offs de la Lliga? Sí. Va. Llavors, clar... Com va quedar? Van 0-0, van quedar. 0-0. La meva parella, pobra, va venir a... Sí, no. La meva parella, que és del PAOK, a Atenes no aniria a veure un partit de futbol perquè perillaria. Vull dir, arribar fins a aquest extrem penses... Nosaltres amb un Barça-Madrid que volem anar-hi, potser no ens faria tanta por, no arribaríem a tant. Vas una mica dissimulat i ja està, no? Sí. Pots veure els partits? Nosaltres els veiem, els partits. Dels del Barça, dic, Sí. Vale. Sí, tenim aquí sempre. I la gent que és més del Barça o del Madrid, tu diries? Aquí 50-50 ja. 50-50, 50-50. Ja, què em diuen de Barcelona? Normalment quan viatges pel món de Barcelona, el Barça, el Messi, aquí no. Aquí coneixen més enllà del Barça, la Sagrada Família... És que molts grecs deuen haver anat de Barcelona de viatge, jo crec, no? A més, aquí tenim vol directe en Barcelona, que és una meravella. A més, Barcelona els agrada molt. Clar, d'on ets tu? Jo de Barcelona. Sempre tirant cap a casa. Sí, de Barcelona. Ah, de Barcelona! Llavors la pregunta és, i què hi fas aquí? Perquè, clar, ells també és el que dèiem abans amb l'economia, no entenen què fa aquesta noia a Barcelona, amb lo magnífic que és Barcelona, que per suposat, sí, però què hi fa aquí? I a tots estan encantadíssims de Barcelona, d'aprendre, ai, què fas aquí? Ah, llavors els explico, faig català. Ja, no saben el que és, no? Es pensa que és com un dialecte, potser? Sí, que jo ja no m'ofenc. Ja. Vull dir, jo ara ja... No és culpa seva, no? He desistit, ja no m'ofenc, no passa absolutament res. Però sí, llavors els explico, no, és una llengua completament diferent. De fet, el català s'assembla més a l'italià que no pas al castellà, que és veritat. Però clar, els costa una mica d'entendre perquè aquí a Grècia tot just tenen dialecte. Tenen a Xipre, sí que és més aviat dialecte, a baix a Creta tenen alguna cosa, però si no, el grec és el que hi ha i ja està. Val, t'he de fer la pregunta que jo tinc el problema aquest a Grècia, que són els gossos. Ho vaig veure, però no sé per què, vull dir, no... Tu no has experimentat això? No. Hi ha gossos, sí que és veritat que potser hi ha més gossos al carrer que a altres països, però no... Ostres, no et sabria dir, no. No, No. Jo aquí a la ciutat no tinc cap problema, he vist més gats que gossos, diria. Aquí a més els alimenten amb ganes. Hauràs viatjat per Grècia, suposo, sí. I jo què sé, a la gent que digui, ostres, mira, Enric, amb els teus vídeos m'agrada, però també voldria visitar algú més, que és una mica així els highlights, els punts forts. Dins de Grècia has estat a Meteora, que és un dels més bonics, només faltaria, tota la part d'Atenes és la que coneix tothom. Nafplio, que va ser la primera capital de Grècia, també podria ser molt interessant, té muralla, té castell a dalt, podem fer visita guiada i està aproximadament, crec que és 1 hora i mitja en cotxe d'Atenes. I d'illes, si volen anar a Mykonos, a Santorini, fantàstic que hi vagin. Si no, Creta almenys té una mica més d'història. I si només volen anar a la platja, n'hi ha una que es diu Chios, em sembla que en català és amb Q, Chios, que té platges fantàstiques, té aquestes casetes blaves, depèn del lloc on vas, i com que suposo que no la coneix gaire gent, no hi ha gaires turistes, és molt més tranquil·la, i surts d'aquestes illes massificades que al final no hi caps, i hi ha vols, a tot arreu arribes amb avió. Tu vas estudiar, ara m'ha vingut això, tu vas estudiar Humanitats, suposo. Vaig fer Filologia Hispànica. Però vull dir, el batxillerat. Al batxillerat vaig fer Humanitats, sí. El batxillerat humanístic s'estudia grec.
Al meu col·le no. O sigui, tu saps grec? Aquesta és la pregunta Ara que volia fer. sí, ara Saps grec? sí, ara- Però vull dir, quin nivell tindries per dir alguna cosa? Ara tinc sobre un B2 de grec, que és Vale. força. Perquè és difícil o no? El problema del grec és que es decline. Llavors, com que depèn de si et refereixes a algú o el crides o ara parles d'algú o és el subjecte, canvia una mica, la dificultat que tinc és aquesta. I l'altra, que fa molta gràcia, és que té paraules molt llargues. Llavors, a vegades me'n recordo d'un quart de paraula, me'n recordo de tota, o a vegades del final, i em perdo una mica la meitat de Per la exemple, a paraula. veure, ens podries donar un exemple? A veure, el verb utilitzar, que és tan normal, Sí. pot arribar a ser χρησιμοποιώ, que a mi em va costar molt Ostres. d'arribar-hi. Crisimopio. O un altre, si no, em costen molt les consonants inicials, per tardor, finòporo, comença per una F i una C, finòporo. I penso, home, potser tampoc no cal. Potser no cal. Estàs fent classes o ets autodidacta? No, faig classes un cop a la setmana encara, perquè jo ara visc aquí, Clar. tinc intenció de quedar-m'hi Clar. i he estat força anys vivint aquí sense parlar l'idioma i no és l'ideal, perquè necessito anar al metge, necessito anar a fer un cafè. Hi! No cal amb l'anglès. Perquè clar, és que en l'anglès, o sigui, aquí parlen bastant El anglès. parlen, sí. Jo el primer any que vaig estar d'Erasmus, clar, jo vaig pensar, vinc 10 mesos d'Erasmus, vaig fer el curs de grec, perquè Lo bàsic, m'agrada, no? clar. Vaig fer la U, però, vull dir, a Atenes a tot arreu vas amb l'anglès i tothom tan content i t'ajuden, són super amables a tot arreu, amb això sí que des del primer moment, si vas a França, per exemple, potser són una mica més diferents, ho deixarem així. Aquí no, aquí t'intenten ajudar el que necessitis, a més, a veure que potser sóc una noia sola, doncs encara una mica més, però ara no, ara ja que faig la vida aquí, vull dir, no, i més sent filòloga no tinc cap raó per no aprendre'l. Digue'm una cosa dolenta de Grècia o dels grecs. Dolenta de Grècia. Dels grecs, sobretot dels grecs. O sigui, algú en tindran. Sí, són molt orgullosos, que has dit abans, Val. i són una mica capquadrats també, vull dir, costa de treure'ls, si ells tenen una idea, són una mica fixes amb això. I sí, si no, en general, perquè es queixen una mica per tot també. Que a vegades, no et queixis tant, que no estàs tan malament. No està mal. A veure, això no estava preparat, però és que m'acabes de dir que tu fas balls grecs. Ballo balls grecs. I que no ballaries sola, però m'ensenyaries... A veure, va, ensenya'm algun ball fàcil. Primer, igual que a tot arreu va per regions, o sigui, aquí tenen els balls típics de Creta, els balls típics... Jo faig Podiakà, que és un a prop del Mar Negre, que abans era en grec, bé, per tant, són una mica diferents. Anem agafadets de les mans, així una mica juntets, i fem 3 passets a la dreta, 1, 2, 3, i llavors 3, esquerra, dreta, esquerra, dreta. Esquerra, dreta... 3. I tornem a començar. Si vols, comencem des d'aquí, així va fent la volta. Es diu Samson, aquest ball. Vale. Vinga, va. 1, 2, 3. I 1, 2, i la mà va darrere de l'esquena. 1, 2, 3. Amb una mica de gràcia, no suposo? Així, amb una mica de... No sé. I aquest, mira, després va pujant de velocitat. Com el circ, una mica, I llavors les mans van amunt. Va pujant, 3, 1, pots anar cap allà que fa volteta, 1, 2, i ara les mans... 1, 2, 3, 1, 2, 3. I això, tipus en fila? Això va com a sardaneix una mica. Domines. Sardaneix una mica, perquè són balls tradicionals, per tant van enrotllant. A mi m'agraden molt els balls que van amb les mans a les espatlles, perquè així fa una mica més en gran. Et veig molt integrada, per no haver portat un any, any i pico ja, per l'Erasmus i tal. Et veig molt integrada. Jo sempre, a Lleida, estic a la festa de moros i cristians també, vull dir que sempre he fet moltes coses d'estil tradicional, amb tot el que sigui de cultura popular m'interessa molt, i ara que estic aquí sempre acabo al mateix lloc, vull dir, a Lleida, amb cultura popular, aquí que tenen la seva, per quedar-me a casa no farem res. Bravo. No t'he preguntat quina edat tens? Jo en tinc 25. Ostres, 25. En faig 26 aquest any, sí, del 2000 just. Què opinen els teus pares, la teva família, de que, clar, t'has anat tan lluny? Estan contents perquè saben que estic bé. Llavors, vulguis o no, a tothom li agrada que està bé, que tinc la meva feina, estic contenta, tinc la meva parella, vull dir, jo aquí tinc la meva vida feta, cosa que potser joves a Barcelona amb la meva edat potser no s'ho podrien permetre. Però clar, continuo estant una mica lluny. Aquí on
els grecs, clar, a prop tenen països una mica... estan una mica aïllats, no?, de la resta d'Europa europea. Tenen per una part Turquia, que no s'acaben de portar molt bé. No gens. Bulgària, que també és un país molt desconegut, molt diferent culturalment. Sí. Macedònia, que estan enfadats pel tema del nom, Nord Macedònia. Ni t'ho imagines. És més heavy del que pensava? Molt heavy. Clar, tu vius a Macedònia, això és Macedònia. Això és Macedònia, clar. Nosaltres som Macedònia. Parlem d'això. Ells no són Macedònia. Ells, és un país que es diuen Macedònia del Nord, Sí. ells volen dir Macedònia, Sí. però són eslaus, no són, entre cometes, descendents dels antics No. macedonis. Llavors, per què es volen dir d'aquesta manera? Perquè l'antiga Macedònia potser arribava cap a aquella zona i també defensen, que amb això ens hi esbarallaríem, bé, amb ells, amb els grecs, amb mi no, que Alexandre, en català és Alexandre Magne, era d'ells, cosa que no poden acceptar mai a la vida aquí. Vull Però dir, té part de veritat, segur, si ho diuen serà... O no? part de, perquè tot era Macedònia Clar. i suposo que en aquella època no devien de saber si és nascut a Clar, Thessaloniki o és una mica més enllà. Però no, amb això de Macedònia ho porten molt malament, molt, molt malament. I aquí ara que em comentaves lo de Turquia, aquí el servei militar és obligatori. És un dels països més potents militarment d'Europa, crec, Grècia. Sí, bàsicament per això que comentaves amb Turquia, clar, aquí necessiten, o ells sempre estan en perill, que no vinguin, bé, potser no sé fins a quin punt és tan greu, però... Una mica paranoics, potser. No ho sé, però que no vinguin els turcs, llavors aquí és més o menys un any de mili i si et toquen una illa i estàs 6 mesos que no veus res més, potser són 7 o 8 mesos. Però si no, són molt estrictes, no estan gaire exempts, vull dir que normalment els toca. I hi ha de tot també, hi ha persones que ho fan amb orgull i n'hi ha que doncs no tant. Clar, tu parles grec o estàs aprenent grec. El teu nòvio, el català, l'està aprenent o què? Està en ella una Sí? mica, sí. L'ensenyes tu? Per suposat, per suposat. Ja ha tingut l'experiència en la família, amb la iaia, vull dir, ja comença a... s'entenen com poden, però es van entenent. Vale. I si no, ara per la seva feina, treballa en una empresa internacional i una vegada es veu que va trucar, estaven enviant correus a Barcelona o a algun lloc, no era Barcelona, algun lloc de Catalunya, perquè els enviessin un producte i no contestaven en anglès, i no contestaven. Truca el primer dia en anglès, hi, voldria... I el van penjar directament. Torna a trucar, hola, bon dia! I el català, hola, bon dia, el van contestar. I llavors amb el seu català-castellà una mica macarroni, perquè d'això ara ja fa temps. Llavors se'n va sortir i la persona, clar, és que la meva nòvia és de Lleida. Ah, bueno, llavors ja... Passi. Sí, passi. Què necessites, nen? Què necessites? Bueno, Meritxell, moltíssimes gràcies. Gràcies. La veritat és que he après molt de Grècia. Crec que saps molt més que alguns dels altres persones que porten més anys. Ho intento. Doncs res, una salutació a tota la gent de Lleida que et coneix, Gràcies. tota la gent de Morros i Cristians, També. la gent de Grècia, que no sé si li passes el vídeo. Jo també. ficar els títols en grec. També no sé si la traducció és bona, Ah, ja t'ho diré. però jo poso els títols en grec. Bé, pots acomiadar en grec. A veure com seria. Aquí sempre tenim com l'aloha, que és com el yasas, que serveix per hola i per adeu. D'acord. Per tant, yasas. Yasses. Yasas. Yasses és formal, però i yasu és informal. Sí, el yasu és a tu. El yasas és com el vostè, una mica, o plural, però plural per a tots. Yasses, fins demà.